En aquest acte, organitzat per la plataforma Aturem la C32 de Lloret. El que pretenem avui és donar una mica els arguments amb els quals nosaltres defensem el no o el vot en contra de la prolongació de l'autopista C32 fins a Lloret de Mar. El projecte de prolongació de l'autopista C32 fins a Lloret és un projecte molt vell, més vell que jo. Arrenca fa molts i molts anys. Si us sembla, faré una breu síntesi almenys del que ha anat passant el darrer any, perquè ha sigut un any bastant intens i han passat forces coses i val la pena recordar-les una mica breument. Jo el que faré serà moderador, ells són els ponents i per tant falta un ponent encara que arribarà una mica més tard. I un altre que ens ha fallat, el Manuel La Rosa, lamentablement no podrà assistir per temes personals. Bé, fa una mica més d'un any, en Santi Vila, el llavors conseller de Territori i Sostenibilitat, ens va sorprendre amb la notícia de que es reprenia el projecte de prolongació de l'autopista C32 fins a Lloret de Mar. No només ens va sorprendre la ciutadania, sinó que també va sorprendre els alcaldes de la zona, que almenys és el que van declarar, no tenien notícies ni detalls de per on passava, etc. Més enllà del que s'havia anat parlant en els anys anteriors. El que sí que és sorprenent és que, tot i no tenir-ne els detalls, es van declarar manifestament favorables en aquesta prolongació de la C32 fins a Lloret. Almenys l'alcalde de Lloret i l'alcalde de Blanes, llavors eren Romà Codina, però aquí Lloret. Bé, després en Santi Vila va aparèixer, va fer una intervenció aquí a Blanes i es va veure sorprès per una sèrie de persones que el van increpar i va veure que hi havia una oposició en el projecte que, segons paraules seves, també ho va sorprendre. Sembla ser que els alcaldes de la zona no l'havien informat de que hi havia una oposició, una part de la població que estava en contra d'aquest projecte. I ell declarava que sempre des de la zona se li havia reclamat que aquesta prolongació s'havia de fer. Després d'aquesta sorpresa s'expliquen alguns detalls del projecte de prolongació nou i s'obre un període d'al·legacions en el projecte de prolongació de l'autopista C32, un període d'al·legacions que no era necessari però que el van obrir, i unes al·legacions val a dir que nosaltres com a plataforma Aturem a la C32 vam presentar una sèrie d'al·legacions que a dia d'avui, forces mesos després, encara no ha respost ningú. Bé, després va sortir a la llum un conveni que havia firmat la Generalitat amb Abertis i que implicava una sèrie de contrapartides en la concessió de l'autopista C32. Sembla ser que aquesta concessió de l'autopista C32 actual s'esgotava el 2021 i després, segons aquest conveni, s'obria la porta a allargar aquest procés de concessió i s'implicava també la construcció del tram fins a Lloret de Mar. Això va sortir a la llum per sorpresa, no va ser anunciat per la Generalitat en el seu dia quan van venir aquí a presentar el projecte, sinó que va dir que seria una autopista totalment gratuïta. Després d'aquesta sèrie de sorpreses, el ple de Lloret de Mar aprova una moció degut a la pressió social que hi ha en contra de l'autopista. S'aprova una moció per tal de sotmetre una consulta popular el fet de prolongar l'autopista fins a Lloret de Mar. Aquesta moció, després tots els partits polítics van concórrer en les eleccions municipals amb el seu programa corresponent. Gairebé tots incloïen promoure la participació ciutadana i estaven a favor de la celebració d'aquesta consulta popular. Després es van fer les eleccions municipals, es van establir els consistoris corresponents
i després dels consistoris de la Generalitat es reuneix amb els alcaldes de la zona i promet un segon tram des de les Alegries fins a Coll de Llop, fins a l'entrada d'accés a Canyelles, un tram de prou feines 2 quilòmetres valorat en uns 100 milions d'euros estimats, els quals diu que sufragaria la pròpia Generalitat d'alguna manera o altra. Els alcaldes de la zona venen tots contents i l'Ajuntament de Lloret de Mar aprova una moció que tomba la consulta que s'havia aprovat de fer a Lloret. Per tant, a Lloret no hi haurà consulta sobre la prolongació de la C32. A Blanes, tot el contrari, aprova fer una consulta el 17 d'abril i després d'una reunió de la plataforma Aturem la C32 amb el conseller Rull, el nou conseller de Territori i Sostenibilitat, ens diu que el projecte de l'autopista està aturat i està pendent del resultat de la consulta que s'ha de produir a Blanes. Quan nosaltres li preguntem i a Lloret tenim dret a pronunciar-nos sobre aquesta autopista, ell ens contesta que a través del nostre consistori ja hem expressat la nostra voluntat de que l'autopista arribi fins a Lloret. Nosaltres no hi podem estar d'acord, no podem només deixar en mans de Blanes aquesta decisió. El propi conseller ha reconegut que està pendent dels resultats de Blanes i parlem amb una sèrie d'entitats i avui som 17 les entitats que estem donant suport a una consulta popular a Lloret de Mar per al proper 17 d'abril, el mateix dia que Blanes vota la consulta per la prolongació de la C32. Llavors, s'obre el període de campanya, nosaltres estem explicant les nostres alternatives perquè sí que és veritat que la consulta serà sobre si estàs a favor o en contra de la prolongació de l'autopista C32, però a darrere del vot en contra hi ha una sèrie d'alternatives que des de la plataforma volem explicar i defensem per tal d'explicar a la ciutadania que la prolongació de l'autopista és totalment innecessària. Bé, no vull enrotllar-me més, passo el torn de paraula als ponents. En principi teníem demarcats 3 blocs, el bloc mediambiental, el bloc de mobilitat i el bloc econòmic. Són els 3 eixos en els quals volta aquest projecte. Ho farem una mica desordenadament perquè, com que no ha arribat el ponent que havia de participar en el bloc de patrimoni natural, començarem per patrimoni natural, però des d'un punt de vista més global, no tan focalitzat a Lloret de Mar, amb en Santiago Montañón. Ell és un hoteler i empresari de Lloret de Mar, ex-regidor de l'Ajuntament de Lloret de Mar per al Partit Popular. Després, a continuació, passarem la paraula a en Víctor Catalán, que és regidor també, en aquest cas, de l'Ajuntament de Blanes per Iniciativa per Catalunya, i això demostra la transversalitat que hi ha amb aquest projecte. Tenim aquí sentats un senyor que era regidor del PP i un senyor que és regidor d'Iniciativa per Catalunya. Ell parlarà sobre... Ell és arquitecte, en Víctor, i parlarà sobre el tema de mobilitat i explicarà, des del punt de vista de mobilitat, les alternatives que hi ha i el per què el projecte de l'autopista no és necessari. Finalment, tenim el goig de tenir també entre nosaltres en Lluís Mas, de Preservem el Maresme. Aquesta entitat és una entitat molt potent que en el seu dia va fer la crida pel Maresme i que va aconseguir que tots els alcaldes del Maresme es posicionessin en contra de perpetuar el peatge de l'autopista C32 i que aquesta concessió s'esgotés el 2021 i passés a ser una autopista lliure de peatge. Bé, ell parlarà sobre el tema de peatges, les implicacions econòmiques que té aquest projecte de l'autopista i com es pensa sufragar el cost que té aquesta autopista a nivell econòmic. Passo la paraula a Santiago Montañón. Vamos a ver, yo dividiré el tiempo que me concedo porque tiene que haber tiempo para hablar todos en 2 partes. La primera me dedicaré a censurar al ayuntamiento. Yo he sido concejal del ayuntamiento 20 años y os puedo asegurar
que durante esos 20 años jamás se ha hablado de la prolongación de esta autopista. Si era un proyecto que me consta, que en los periódicos, que nació hace muchos años, lo han tenido en la mayor oscuridad, quizás aquí en discusiones de Barcelona o de donde fuera, jamás se ha hablado de este tema. Por lo tanto, puedo censurar al ayuntamiento la oscuridad del proyecto. Yo reconozco que este proyecto es posiblemente en los últimos años el de mayor impacto social y ambiental de la población. Por lo tanto, era un motivo suficiente para entablar el diálogo, y yo estoy absolutamente convencido, la experiencia al cabo de los años me lo ha demostrado, que si el ayuntamiento hubiera sido capaz de dialogar con todos nosotros, con toda la población, posiblemente hubiéramos llegado a un acuerdo, a medio camino cada uno. Estoy casi convencido de que algo habríamos llegado a aceptar. Yo recuerdo, y lo recuerdo con nostalgia, que hace muchos años, yo no sé qué ha pasado en este ayuntamiento, porque antes el ayuntamiento era dialogante en todos los temas. Posiblemente alguno de los presentes lo recordará. Hasta hace pocos años en Lloret existía la figura de la Agenda 21. La Agenda 21 es una asociación que se creó por iniciativa privada y el ayuntamiento, los políticos la aceptaron, y tenía como finalidad el luchar por un Lloret de turismo sostenible. Y precisamente aquí se contemplaba todos los problemas de movilidad, de tráfico, de ruido, de consumo de energía, un montón de problemas, y lógicamente el ambiente y patrimonio natural y forestal era uno de los principales preocupaciones. Yo estoy absolutamente convencido de que si esta Agenda 21 existiera hoy en día, posiblemente el problema de la cala morisca de Tossa no habría sido lo que es. Posiblemente la costa marcona, que se ha declarado como hotelera, posiblemente no se habría realizado, porque había una defensa a ultranza de los valores del medio ambiente y patrimonio natural de la población. Yo quiero deciros que nos veten este proyecto de prolongación de la autopista, sobre todo a los hoteleros, que todo el mundo, todos le dicen que sí, pero yo os puedo asegurar que no ha habido ni una sola reunión en donde ya hayan citado a los hoteleros para decir si están de acuerdo o no están de acuerdo. No ha habido ninguna reunión, por tanto el presidente habla en su nombre y en nombre de todos, pero me consta que hay algunos que están en contra de la autopista, pero no tienen posibilidad de decirlo porque no ha habido la reunión para decirlo. Yo os debo decir que Lloret tiene, yo soy hotelero y nada más que 55 años de profesión. He sido presidente de los hoteleros, vicepresidente provincial, tengo cierta experiencia en el tema, y además he sido miembro de asociaciones hoteleras de todo el Estado. Conozco por Lloret, el problema de la prolongación de la autopista no le soluciona nada, porque como bien decía el vicepresidente del Colegio de Ingenieros de Gerona antes de ayer en el periódico, que yo os recomiendo que lo leáis, él decía que si se lucha por un turismo sostenible, como estaba en boca de todos los responsables de turismo de la provincia durante muchos años. Yo recuerdo perfectamente el alcalde de Tossa, Zaragoza, que me decía a mí personalmente, me decía: Santiago, yo no quiero la autopista en Tossa, porque Tossa es una población maravillosa, muy querida por todo el mundo, y yo quiero eludir la masificación que conlleva las autopistas. Su sucesora, la señora Munté, me decía lo mismo. Ellos querían llenar la población de jardines y cosas bonitas, pero que fuera atractivo para la gente, pero no querían masificarlo, porque, como dice bien este ingeniero, la masificación conlleva otros problemas gravísimos de afectar los servicios, del coste de los servicios, y al final acaba por perder esa población acaba de perder la calidad turística de la que se ufanan todas las poblaciones, y esto repercute en la rentabilidad de la población. Y yo os debo decir, porque tiene ligación con este proyecto, que este no es el problema, el problema que tiene Lloret no es el problema de la movilidad y de los pisos por carretera. Lloret tiene otros problemas, tiene muy graves, y yo os puedo decir uno, de que no se quiere hablar, porque el ayuntamiento opina que no hablan de los problemas no existen, es que en Lloret hace 32 años que no se construye ningún hotel nuevo. Os quedaréis asombrados, una población turística, la más importante población turística de playa de Cataluña. Hace 32 años que no se construye ningún hotel nuevo. ¿Por qué no se construye? Porque no tienen rentabilidad. ¿Y por qué no tienen rentabilidad? Sentémonos y valemos ese tema. No quiere nadie reunirse para hablar de los temas. Por tanto, no han querido sentarse a hablar de la población de esta autopista, que nos llevaría un montón de problemas. Por tanto, yo los tengo que asesorar abiertamente
y llamarles de poco dialogantes. Y yo espero pues, que la población lo tenga en cuenta en el momento oportuno. Y vamos a ver, yo soy un estudioso de ciencias y de astronomía y de clima climatológico y todo esto, y esta segunda parte que me queda 5 minutos, pues solo tenía 10, os quiero hablar del problema del cambio climatológico, que tiene mucha relación con los bosques que nos quieren destruir. Yo, lógicamente, no pondría la firma en donde hubiera un proyecto donde se destruye un árbol, se derriba un árbol, si no hay la promesa de que se va a plantar otro más. Y este estudio de impacto ambiental que debería acompañar el proyecto de la prolongación de la autopista, debería tener un estudio de impacto ambiental en el que garantizara que si se van a destruir 60.000 árboles, como se dice, que planten otros 60.000, si es posible 70.000. Sería la manera de apretar el problema de evitar la deforestación, que es uno de los problemas mundiales más grandes que tiene este planeta. Yo os debo decir una cosa. Mira, el cambio climatológico, como decía el doctor Oroa, aquel científico que yo tuve el honor de tratar y que se fue de Cataluña porque en Cataluña no defendía la ciencia y fue el promotor del Centro de Estudios Avanzados de Blanes, e incluso llegó a proponer a Lloret hacer una ciudad inteligente donde se ubicaran los grandes centros de investigación, y no le hicimos ni caso, y se fue me dijo que estaba cansado y se fue a Norteamérica. Bueno, tengo mi hijo propio que estudiando. Bueno, pues vamos a ver, nosotros vivimos en un planeta, pues voy a decir, lo vas a entender enseguida, hasta los niños lo van a entender. Vivimos en un planeta que el planeta azul muy bonito, es un hermoso planeta, que es un planeta de una estrella solitaria como es el Sol. El Sol es una estrella solitaria, afortunadamente, y no tiene, en muchos años luz de distancia, no tienen a su lado ninguna estrella masiva, que son las peligrosas, que se convierten en supernovas y cuando están destruyen todo lo que tiene a su alrededor. Afortunadamente el Sol no es de ese tipo, una estrella solitaria. Y la Tierra está colocada a la distancia apropiada del Sol para mantener un clima de unos 15 grados de promedio, que es el que tenemos ahora, que permite la vida en ese planeta maravillosa como la tenemos ahora. Y además tenemos la suerte de tener un satélite que es la Luna, quizá el satélite más grande del sistema solar en proporción a la planeta Tierra, que nos permite que las precisiones de las estaciones sean lentas y no permite que la vida continúe tranquilamente. Y además tenemos una atmósfera que nos proporciona el aire que respiramos, porque sin eso no sería posible la vida. Pues bien, de este planeta el hombre durante toda su existencia, durante miles y miles de años, lo que ha hecho es explotar este planeta, sacar todos los tesoros que podía encontrar ahí, y no se ha preocupado jamás del impacto que ocasionaban los detritus y lo que dejamos lanzamos al mar y todo eso. Vosotros sabéis que hasta hace 20 o 25 años que se crearon las depuradoras, nuestros residuos, todo el mar, estamos contaminando el mar. Por eso el mar la pesca está reduciéndose casi hasta el 50%, porque está totalmente contaminada. Bueno, pues entonces, en este planeta, desde la época industrial, en el ambiente de la época industrial, empezaron a crearse fábricas, coches, aviones, barcos, tal, que están contaminando la atmósfera, hasta el punto de que están rompiendo el equilibrio que tiene la atmósfera. Nosotros vivimos porque esa temperatura de 15 grados de promedio se mantiene debido a que hay un efecto que se llama el efecto invernadero, que es que el Sol nos lanza los rayos y calienta la Tierra, y la Tierra los devuelve, los devuelve en la misma proporción que los recibe. Por el tema albedo, por ejemplo, donde hay nieves y blancuras, devuelve los rayos inmediatamente, y el resto la Tierra los absorbe, pero luego los devuelve, como todos los cuerpos que tienen cierta temperatura, por medio de rayos infrarrojos, como nosotros, si nos miran con las partes especiales, verían que también lanzamos rayos infrarrojos. Bueno, estos rayos infrarrojos los devuelven a la atmósfera y la Tierra mantiene su temperatura, que son los 15 grados. Pero ¿qué está pasando desde hace 100 y pico de años, desde que empezó la época industrial? Pues que se está produciendo algo que es el dióxido de carbono, el óxido nitroso y un montón de cosas más, que cuando la Tierra los quiere lanzar a la atmósfera, se quedan en la atmósfera y estos no dejan pasar los rayos infrarrojos. Y entonces la Tierra se va calentando más y más y más. Bueno,
Pues este fenómeno está ocurriendo desde hace casi 100 años sin que nos demos cuenta. Y en estos momentos los científicos, vosotros os recordáis que hace poco tiempo hubo una reunión en París que se llamó la Cumbre 21, en donde estaban más de 100 presidentes de gobiernos de todo el mundo, para que veáis la importancia que tiene este tema, y se han reunido 21 veces para encontrar la solución para que no se produzca tanto dióxido de carbono, porque si no la Tierra no lo podía absorber. ¿Y quién absorbe el dióxido de carbono de la Tierra? Lo absorbe el mar y los bosques. Gracias a eso, porque si la Tierra fuera tan inteligente y no tuviera sumideros naturales para el dióxido de carbono, como es los bosques y como es el mar, pues indudablemente la temperatura de la Tierra sería otra. Yo debo decir que si la atmósfera, la temperatura de la Tierra de día sería 60 grados y de noche 120 bajo cero. Y el promedio de la temperatura del planeta sería 28 bajo cero de por medio, todo el día. Por lo tanto, el efecto invernadero es un efecto milagroso que estamos destruyendo y estamos elevando la temperatura del planeta, y nosotros necesitamos los bosques como el aire que respiramos. Yo os debo decir, vosotros lo habéis leído en algún periódico, que la Organización Mundial de la Salud está haciendo público que se mueren al año 90 millones de personas cada año de contaminación atmosférica, por enfermedades propias del aire. Y vosotros habéis leído alguna vez que en Madrid y en Barcelona a veces los alcaldes quieren limitar la circulación de los coches porque el aire ya es irrespirable. Y yo os debo decir que en poblaciones de otros países como México, China, Japón, la India, por ahí, hay poblaciones donde la mayoría de gente va con mascarillas. Y todo es debido a que los bosques ya no pueden asumir el dióxido de carbono que producen nuestros coches, esos coches que quieren que corran por esa autopista que quieren crear, los camiones, los aviones que contaminen el cielo, los barcos que contaminan el mar. Pues si no hubiera esos bosques, indudablemente el dióxido de carbono sería terrible. Los rayos infrarrojos no los volvería a la atmósfera y la temperatura del planeta se calentaría. Por lo tanto, necesitamos proteger, como sea, los bosques. Y actualmente, seguramente vosotros lo habéis leído, en ciertos países, por ejemplo el trópico, bosques forestales y tropicales, se destruye al cabo del año una superficie casi igual a la de Cataluña. Por tanto, nosotros enarbolaremos la bandera de defensores de los bosques y no permitamos que nos destruyan los bosques, porque yo os puedo asegurar, porque así lo dicen los científicos, y hay unos informes de una comisión de más de 500 científicos que se llama el Panel Intergubernamental, que lo organiza la ONU, en la que sus informes dicen actualmente que el calentamiento climático es auténtico y que podría ocurrir que dentro de 40 o 50 años el mar subiría 4 o 5 metros y nos quedaríamos sin las playas. Hay en poblaciones que yo os puedo decir, en Miami, por ejemplo, en Estados Unidos, tienen en este momento, y es noticias que me llegan de aquí, porque ya digo que lo dejo allí, dicen que le tienen más miedo a los problemas militares, le tienen más miedo a los temporales del mar, le tienen más miedo a los temporales que al tema político, porque cuando hay un temporal les quedan las playas de Miami rasas, limpias, peladas, cosa que no les ha pasado nunca. Y esto es un tema promovido por el cambio meteorológico, que no lo podemos frenar si no protegemos nuestros bosques. Molt bé. Bé, doncs passo la paraula a Víctor. Bé, moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per venir també. I només per complementar una cosa que, com bé havia dit en Santiago, al voltant, per exemple, d'una xifra que a l'Ajuntament de Blanes, per el procés participatiu de la consulta, que ja hem tingut la sort que l'hem pogut fer a través de l'Ajuntament, la vam impulsar des de l'oposició perquè precisament el govern, tant PSC com Convergència, està a favor de fer aquest projecte d'ampliació de la C32, i ha sigut una mica complicat que un govern que està en contra de fer la C32 fes un procés participatiu, però vaja, la majoria democràtica del plenari l'hem anat tirant endavant i per tant, per gestionar tot això s'han creat unes comissions de seguiment que cada dimarts ens hem anat reunint a l'Ajuntament
anant acordant tots els passos del procés participatiu, anant acordant un debat públic que vam poder fer el dijous al Teatre de Blanes. I en definitiva, en una d'aquestes comissions va sortir un debat que va arrossegar pràcticament un mes, que generava incredulitat per part del PSC de Convergència, i és la xifra del total d'arbres que es talaran amb aquest projecte. La xifra d'aquests arbres, nosaltres quan vam anar a la taula, és en els díptics informatius s'ha d'especificar que d'aquestes 44 hectàrees de bosc que s'han de talar suposen 65.000 arbres que s'han de talar. I llavors l'equip de govern et deien: aquest número és impossible, no ens el creiem. Home, aquest número surt un número bastant elemental, que és d'agafar el número d'arbres que hi ha per hectàrea, la mitjana, i multiplicar-la pel total d'hectàrees que hi ha. Diu, això és impossible, no hi ha tants arbres. Doncs el CRAE, que és un equip de treball d'investigadors propi de la Universitat Autònoma de Barcelona, ens va passar un informe amb les mitjanes del total d'alzines. En total aquí estem parlant que s'han de talar 40 hectàrees d'alzina, 4 hectàrees de pi. Aleshores deien, és fàcil, nosaltres hem vingut a Blanes, hem vingut a Lloret, hem fet un càlcul de la mitjana d'arbres per hectàrea majors de 20 centímetres, no estem parlant d'un arbust, estem parlant d'arbres majors d'un diàmetre de 20 centímetres de tronc, i teniu 556 arbres per hectàrea. Si multipliquem per 44 hectàrees, surt aquest número de 60.000. Per tant, no és mentida quan estem parlant que aquest impacte és molt bèstia. Quan vam portar aquest informe a la taula es van quedar glaçats. Ells mateixos no eren conscients de l'afectació de l'impacte que té aquest projecte, perquè no estem parlant de només si hi ha 3 carrils, no estem parlant de sumar 3 metres d'un carril més 3 metres més 3 metres nou. Estem parlant que per generar aquesta plataforma de 12 metres s'han de fer desmunts de fins a 25 metres per un costat i fins a 25 metres per l'altre. O sigui, estem parlant d'una vall, suposa un impacte directe de més de 70 metres d'amplada pel pas del territori. Si multipliqueu pels quilòmetres del territori, teniu ràpid el número d'hectàrees. Clar, perquè l'estudi mediambiental deia, clar, és que plantaran 14.000 arbres per compensar-ho. Diu, d'acord, plantaran 14.000 arbres nous d'ara per substituir un bosc de 65.000. Podeu dir el que vulgueu, però no intenteu justificar-ho des del punt de vista mediambiental, perquè no s'aguanta per enlloc, i és evident que fer passar una autopista per al bosc té una conseqüència negativa. Una altra cosa és si tu valores des del teu criteri que és assumible o no és assumible, però no es pot negar que és un impacte mediambiental greu des de qualsevol dels aspectes que es vulgui contemplar. I dit això, com que l'aspecte mediambiental l'ha tractat molt bé en Santiago, no hi entraré més. S'havia plantejat aquest debat des de 3 blocs, el bloc mediambiental, el bloc de la mobilitat i el bloc econòmic, i jo fins i tot afegiria un últim, només a nivell de comentari, que després el podem també treure, i és des del punt de vista democràtic. Perquè la gestió democràtica que se n'ha fet de tot el projecte, i no parlo des d'ara, estic parlant des dels anys 90, que és el moment en què entra el primer projecte de prolongació d'aquesta autopista fins a Tossa, la gestió democràtica que se n'ha fet també donaria per parlar-ne. Però dit això, no m'enrotllo més i vaig a mobilitat. Ningú ha negat des del punt de vista de mobilitat que no tinguem un problema de mobilitat a la zona de Blanes i Lloret. Qui us digui que no hi ha un problema no és veritat, o viu fora d'aquest poble o no toca de peus a terra. Sí, tenim un problema de mobilitat, som una àrea urbana de més de 100.000 habitants entre Palafolls, Blanes i Lloret. És una àrea que ens distancia menys de 10 quilòmetres d'una banda a l'altra i n'hi ha 100.000 habitants a l'hivern i passem dels 200.000 a l'estiu, i sí, tenim un problema de mobilitat. Estem parlant que la mitjana de trànsit que hi ha a la carretera entre Blanes i Lloret és una mitjana que va entre els 20.000 vehicles cada dia a l'hivern als 29.000 vehicles un cap de setmana de l'agost. Estem parlant que la Nacional 2 al Maresme, que és un problema del país, la Nacional 2 al Maresme és un problema del país, la Nacional 2 a Girona és un problema del país. Estem parlant que ni Espanyola, ni de Dinamarca, ni cap d'aquests països, de com arriba aquesta gent a Lloret i com arriba aquesta gent a Blanes, perquè en definitiva no és només que tinguem 4 carrils per entrar a Lloret, sinó que si després els carrers de Lloret estan farcits de cotxes i són un embut, per molt carrils que tindrem per entrar a Lloret, no podrem aparcar a Lloret, no ens podrem desplaçar a Lloret, perquè la pròpia gent de Blanes i Lloret que ens movem estem col·lapsant el casc urbà i tampoc permetem que entri més gent des de fora, que és el problema principal que tenim a Blanes i Lloret. Doncs, Lluís, et toca. En aquestes dades, les dades que us comentava,
No llegireu res, per tant, us ho explico, però aquesta presentació està penjada a internet, després també us passaré l'enllaç si voleu. Aquestes dades no ens les hem inventat nosaltres, no les hem inventat a la plataforma, són dades del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible de Lloret de Mar, fet per l'Ajuntament de Lloret de Mar, per tant no són dades nostres, són dades de l'Ajuntament de Lloret de Mar, on diuen aquest número de mobilitat entre aquests 20.000 vehicles al dia, a l'hivern 29.000 vehicles un cap de setmana d'agost. I una altra de les dades, personalment, la més interessant, la més important que hem de prendre de referència per valorar si és necessari o no aquest projecte d'autopista, és el que cito aquest formatget que teniu a baix, en el qual s'indica que aquest 78% d'aquests 20.000 vehicles al dia de mitjana diària durant tot l'any, aquest 78% dels cotxes que hi ha a la carretera entre Blanes i Lloret, que col·lapsen aquesta carretera, el 78% són gent o que surt de Blanes i va a Lloret o que surt de Lloret i va a Blanes. És a dir, la majoria, el 78% de la mobilitat en aquesta carretera és trànsit intern, que malgrat que fem una autopista, ningú de Lloret anirà fins a les Alegries per agafar una autopista que et porta pràcticament a l'alçada de Tordera per fer 4 quilòmetres més d'entrada a Lloret. Si ara mateix hi ha 6 quilòmetres directes per la carretera, ningú farà 12, el doble, per venir cap a Lloret. És així de senzill, perquè a més després hauria de fer les cues per entrar a Blanes o per entrar a Lloret, per tant és infumable. I aquest 22% restant, estem parlant que això és la mitjana de tot l'any. Per tant, aquest 22%, que és la gent que ve de fora de Lloret, o sigui, és a dir, ve més lluny de Blanes per anar cap a Lloret o surt de Lloret per anar més lluny de Blanes, aquest trànsit potencial, a més, la immensa majoria està acumulat en els caps de setmana durant tot l'any i principalment a l'estiu. Per tant, aquest projecte d'autopista no dona solució a aquest problema de la mobilitat normal. És a dir, si traiem aquest 20% dels cotxes, seguim tenint, si la mitjana estem parlant, una mitjana aproximada d'aquests 20.000, 22.000, 24.000 vehicles a cada dia, si traiem un 20%, ens seguim quedant amb una carretera, amb un trànsit similar, igual, equiparable al de la Nacional 2 al Maresme, al de la Nacional 2 a Girona. És a dir, seguim tenint una carretera col·lapsada, seguirem tenint cues per anar de Blanes a Lloret, perquè no soluciona el problema de la majoria dels habitants de la nostra població. És a dir, és un projecte que des de qualsevol punt de vista ha estat pensat únic i exclusivament per la gent que ve, i un quan fa el gràfic de l'autopista és molt elemental, que aquest projecte s'ha pensat per la gent que surt d'esmorzar de Barcelona a les 10 del matí el dissabte i ve a fer la paella a Blanes o a Lloret a les 2 del migdia del dissabte. Amb tot el carinyo i amb tota la necessitat que nosaltres també com a població tenim d'aquesta gent. És a dir, nosaltres també vivim d'aquesta població. El problema principal és un, que el que li hem de saber explicar a la gent de Barcelona, és que no perquè l'autopista l'amplien 6 quilòmetres més, arribarà més ràpid a l'embús per entrar a la població. Perquè una dada molt simple i molt gràfica. Fins fa 4 anys l'autopista acabava a Palafolls. I per tant, Blanes teníem absolutament col·lapsada tota l'entrada des de la sortida de l'autopista Nacional 2 cap a Malgrat i de Malgrat, Palafolls, Blanes, tota la part de la carretera de l'accés a la Costa Brava, pel Corral del Pollo estava absolutament col·lapsat. Hi havia una cua des del Corral del Pollo fins a l'entrada a Blanes, creuant tot Blanes i fins a Lloret. Per què? Perquè la gent arribava a 120 km o 140 km per hora fins a l'entrada de Blanes i després a Palafolls havia d'anar a 10, a 15, a 20, parant-se fins poder creuar a Blanes o entrar a Blanes. Quan es va ampliar l'autopista fins a Tordera, han desaparegut les cues a Palafolls i s'han passat a la carretera de Blanes a Tordera. De manera que ara el pollastre, la cua, que abans la feien en paral·lel al mar, ara la fan en perpendicular al mar. Els hi ha canviat alguna situació a la gent de Barcelona que ve aquí? No. Simplement que en comptes de contemplar durant mitja hora el paisatge de Palafolls, del Corral del Pollo, ara contemplen durant mitja hora la ciutat esportiva de Blanes. Crec que està bé promocionar-la, però no soluciona el problema. Si fem aquesta prolongació i portem aquest 22% de trànsit, els portem a l'entrada de les Alegries, felicitats al Bisbat de Girona, perquè la gent estarà mitja hora contemplant l'església de les Alegries de Lloret. La qual cosa està molt bé a nivell de promoció turística a Lloret de Mar. La pregunta és si soluciona algun problema de mobilitat. Per tant, si em pots passar... Lluís, tens feina. Passa una mica. Espera, dos abans. Potser has de massa ràpid. Aquí teniu un quadre que engloba aquesta dada i que, perquè veieu que no us estic enganyant,
Aquí això és un quadre fet per la Generalitat de Catalunya, no pas tampoc per nosaltres. O sigui, en tot aquest dia no m'he basat en cap dada que hagi fet jo. És simplement recollir els documents que ells mateixos han fet, on tenim aquests 17.000 vehicles al dia entre Malgrat i Blanes, aquests 20.000 vehicles al dia entre Tordera i Blanes, o aquests 24.600 entre Blanes i Lloret. Per tant, i això és la mobilitat permanent. Per tant, la mobilitat que tenim aquí és una mobilitat quotidiana, no és res extraordinari, és una mobilitat quotidiana. El problema que tenim és que dues ciutats que sumen en total entre 100 i 200.000 habitants durant tot l'any no pot estar unida per una carretera d'un carril per banda, això és evident, ni pot no tenir cap alternativa de transport públic en aquestes dues poblacions. Una dada que és absolutament demolidora: Lloret de Mar és la població més gran de tota Catalunya sense accés ferroviari, sense tren. És la població més gran de Catalunya sense accés al tren, i això no s'aguanta per enlloc. Aleshores, si pots passar, Lluís. Una altra. Ja veu que vas ràpid, Aquí està bé. Ara molt bé, ja sabem per qui és l'autopista. Hem parlat que és pels nostres amics, companys i familiars de Barcelona, quan venen al cap de setmana i a l'estiu a la segona residència. Doncs, molt bé, com ens beneficiarà? Perquè diuen, clar, si fem l'autopista, com que descongestionarem la carretera, segons ells, com ens beneficiarà, no? Perquè és un número que no la vam fer al principi, quan vam venir aquí vam dir, hòstia, és que heu fet aquest projecte només pensant en aquest de Barcelona. Diu, no, ho hem fet pensant en vosaltres, perquè us solucionarem els col·lapses de la vostra zona. Diu, val, és que en tota l'estudi de mobilitat, en cap moment diu què passa amb la nostra carretera quan s'hagi fet l'autopista. Diu, és veritat, anem a fer l'estudi de mobilitat. Per tant, 2 mesos després d'aquella presentació que vam fer aquí amb el Santi Vila, Mcrit, que és una empresa que contracta Abertis, no nosaltres, Abertis, ells fan aquest estudi, i diu, molt bé, doncs ara us expliquem com queda la mobilitat entre Tordera i Blanes i entre Blanes i Lloret. Us torno a llegir els números perquè costa molt de llegir, I mireu que porto ulleres, que no és... En el tram 1, que és Tordera-Blanes, des de la sortida de la C32 fins a Blanes, posa que es beneficien 15.000 vehicles, que són aquell trànsit que hi havia entre Blanes i Tordera, que passaran a trigar, gràcies a l'autopista, com que traurem aquests vehicles d'aquí, els vehicles que segueixin entre Tordera i Blanes passaran a trigar, tram 1, 0,68 minuts menys. Moltes gràcies per l'autopista, perquè gràcies a l'autopista la gent de Tordera que va cap a Blanes i Lloret trigarà 0,68 minuts menys. Això són 40 segons, menys per arribar a Blanes. Doncs aquí està la utilitat de la part de l'autopista. Insisteixo que aquests números no els hem fet nosaltres, són d'Abertis, que ja la cosa és greu, però en definitiva. La següent dada, sobretot que pels de Blanes i Lloret, és la que més ens interessa, no? Perquè indica que com que traurem aquest 20% de vehicles cap a l'autopista, doncs segur que ens va de conya amb aquesta autopista, no? Tram 2, que és Blanes i Lloret de Mar, el que indica és que bé, que d'aquests 7-6 minuts de mitjana que es triguen en fer aquest recorregut habitual, per aquest tram 2 es beneficiaran 16.000 vehicles que trigaran, això és el segon quadre, ho dic perquè no mireu raro, per si no he begut res, és aigua. En aquest tram 2 es beneficiaran 16.000 vehicles i que trigaran 0,66 minuts menys. Aquesta dada sorprèn? No. És a dir, aquest número és evident que creixerà al cap de setmana i creixerà al cap de setmana de l'estiu. Però la mobilitat ordinària de dilluns i divendres de la gent que s'aixeca a les 7, a les 8, a les 9 del matí per anar a treballar i torna a les 5, a les 6, a les 7 de la tarda a casa seva, aquesta gent, que és el 80% dels usuaris d'aquesta carretera, la majoria dels habitants de Blanes i Lloret, no tenen absolutament cap benefici. 77 milions d'euros després, i dic públics, malgrat que Santi Vila digui que això no es costa res, després en Lluís ens explicarà el que ens acabarà costant, malgrat que ells aquí diguessin entre somriures que tot això gratis, doncs si són gratis potser tenim altres prioritats, perquè si no podem pagar les farmàcies potser que ens plantegem on han d'anar aquests 77 milions d'euros. Però dit això, després d'aquesta inversió, després d'haver destrossat els paratges de Blanes i Lloret, tot això és perquè els de Blanes i Lloret triguem 40 segons menys en la nostra mobilitat quotidiana. A la gent de Barcelona li serveix alguna cosa arribar a 120 km per hora més ràpid a Lloret durant 6 km més per acabar fent després mitja hora de cua per entrar a la població?
Són les preguntes que cadascú ha de saber respondre, que no hi ha una veritat màgica i tothom sabrà qüestionar i fer un balanç de aquest impacte sobre el territori justifica la millora de les condicions de vida de la gent? Justifica o no? Doncs aquesta és la resposta que cadascú ha de saber respondre el diumenge quan vagi a posar la papereta, que malgrat que sembli una cosa molt senzilla i molt democràtica de defensar quan es defensa cap a Madrid, però quan ho defensem cap a l'Ajuntament o cap al nostre territori ja costa una mica més defensar això del dret a decidir, doncs és la pregunta que cadascú ha d'acabar responent. I per tancar el bloc de mobilitat hem dit què ens passa, què volen fer i quines són les alternatives. Si hem dit que hi ha un problema i hem vist que això no ens serveix per resoldre, quines alternatives, no? Lluís, et toca. Espera. I toca passar a PowerPoint. Ho sento, ja sé que... Passa. Ja és prou ràpid, passa. Val, anem en aquest quadre d'aquí. Des de l'any 2000 la Generalitat ha fet diverses alternatives per solucionar el problema de mobilitat entre Blanes i Lloret. Us comento així molt ràpidament. Si hem fet el diagnòstic de que el problema que tenim, sobretot principal, és oferir una alternativa a la mobilitat a la gent de Blanes i Lloret, a la majoria de la població dels nostres municipis, com resolem aquest problema? És a dir, està clar que no tenim una alternativa de transport públic eficient. És a dir, no és normal que l'autobús de la línia 1 al juny trigui una hora des de l'Ajuntament de Blanes fins a l'Ajuntament de Lloret amb autobús, una hora de trajecte a l'estiu, que és el mateix que triguem a anar des de l'estació de tren de Blanes fins a Montgat. I per fer 55 quilòmetres cap a Barcelona triguem una hora, per fer 6 quilòmetres cap a Lloret triguem una hora. O sigui, això és el que no és tolerable, això és el que no és comprensible. De manera que existeix una alternativa, que tampoc ens les hem inventat nosaltres. Des de l'any 85 existeix un projecte del Ministeri de Fomento que és per portar el tren fins a Lloret. Aquest projecte de desdoblament depèn de si es fa al costat de la carretera, si es fa per darrere de Blanes i Lloret, si es fa soterrat. És un projecte que està pressupostat entre els 40 milions d'euros en superfície al costat de la carretera, 120 milions d'euros si va per l'exterior, semisoterrat i amb una estació subterrània a sota de l'estació d'autobús de Lloret. És un projecte que molt ampli, però que en resum s'acaba movent en la mitjana en els mateixos números del que costa fer l'autopista fins a Lloret. I en la seva vessant més econòmica costa la meitat que fer l'autopista des de Blanes fins a Lloret. Una altra de les alternatives... Lluís, si pots passar, sisplau. Avui he treballat, me'l podreu aplaudir molt fort després. Passa? Val. Aquest és un dels altres projectes que s'han posat sobre la taula, especialment a partir de l'any 2009, quan es va també després començar a moure el manifest de novembre, també impulsat per les entitats, un altre cop les entitats de Lloret defensant el territori al costat d'altres alternatives en contra d'aquesta autopista. Aleshores és quan la Generalitat projecta aquest carril bus. El carril bus, en efecte, és un projecte de desdoblament de la carretera entre Blanes i Lloret. Si hem dit que un dels problemes és que no podem tenir dos municipis que sumen 100.000 habitants connectats per una carretera d'un carril per banda. L'Avinguda Europa de Blanes als cinemes té 2 carrils per banda, l'entrada de Lloret té 2 carrils per banda. No ens podem tolerar que la via que ens uneix a aquests municipis sigui d'un carril per banda amb menys capacitat encara que vies pròpies de la mateixa població. Doncs aquest projecte, que és ficar una plataforma reservada pel transport públic, però que també es pot obrir, com per exemple la Diagonal de Barcelona, que té carrils reversibles cap amunt i cap a baix, doncs per exemple, un projecte en el qual unes alternatives s'havien presentat és que aquest projecte del carril bus de dilluns a divendres funcionés com una via reservada per l'autobús, de manera que amb aquest carril reservat els mateixos números del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat deien que amb això passaríem de recorreguts entre Blanes i Lloret de 45 minuts amb autobús a recorreguts de entre 15 i 20 minuts. Això comencem a oferir una alternativa real de mobilitat a la població. Si jo per anar a Lloret trigo menys, entre que vinc a Lloret amb cotxe, faig la cua i busco aparcament, si puc sortir amb autobús des de Blanes i aparco i baixo al centre de Lloret entre 15 i 20 minuts després sense haver de buscar aparcament, estem començant a oferir una alternativa de mobilitat per la gent que quotidianament va de Blanes a Lloret, de Lloret a Blanes a estudiar i a treballar. I això es diuen 33 milions d'euros. Insisteixo, la meitat que el projecte de l'autopista, donant solució al 80% dels usuaris d'aquesta carretera i no només al 20%, que també, que la gent que arriba en tren des de Barcelona, els turistes, també es beneficien de que puguin arribar més ràpid des de Blanes
fins a Lloret. I aquesta, per exemple, perquè veieu que aquesta és la proposta de la reforma de l'avinguda al que és la zona entre Fanals i el centre, aquí on tindria el pont de Vidreres. Per tant, IKER és viable, està estudiat i per tant és plenament viable. L'altre, si pots passar. I ja també per acabar, passa. Aquest és l'últim estudi i és el que us volia comentar. Aquestes són les dues alternatives que s'han estudiat per portar el tren fins a Lloret. La verda és la via que ve des del tren sortint de Malgrat, que va diguem-ne paral·lela a la carretera, se separa més o menys, depèn de l'orografia del terreny, però que va directament fins a Lloret, o la més cara, que és la que va per dalt. Però en definitiva que són dues alternatives perfectament viables i estudiades i que es poden posar demà sobre la taula i defensar-les. I per acabar també dos puntets més, una altra dels elements d'alternativa que s'havien presentat. Un era el projecte del tren tramvia, que de fet està aprovat pels 3 ajuntaments per unanimitat de totes les forces polítiques dels ajuntaments de Palafolls, de Blanes i Lloret, que era oferent alternativa per la qual en 20 minuts una persona podia anar de l'estació de tren de Blanes al centre de Lloret de Mar en 20 minuts amb una via reservada. Amb un transport que podia transportar tranquil·lament 3 milions d'usuaris. Estem dient que ara mateix es mouen 1,5 milions d'usuaris en transport públic entre Blanes i Lloret. Amb el tramvia estem oferint alternativa per 3 milions d'usuaris. Insisteixo, pel 78% de la mobilitat, no per la minoria dels usuaris d'aquesta carretera. I per acabar també, per la gent que segueix dient és que això del transport públic no ens ho creiem molt. Molt bé, doncs tant al municipi de Lloret de Mar com a Blanes hi ha alternatives amb rondes, el que se'n diuen rondes urbanes, no el que ara li han dit la ronda nord de Lloret, sinó la ronda del mig, que és una que surt del Papalús i empalma a la mateixa alçada del Waterworld, és a dir, per sota del que és el projecte de l'autopista, o a Blanes l'alternativa de la ronda nord, que se'n diu també, que és la que surt entre la ciutat esportiva Calaguidó, creua els barris just per la zona urbana, sense envair tota la zona del patrimoni natural, sense la zona dels Tres Turons, sense la zona del Vilar, i que torna a enganxar davant de l'hospital. I des de l'hospital tornar a desdoblar la carretera fins a Lloret, fins a empalmar la zona de Fanals, que ja hi ha amplada suficient com per fer aquests 2 més 2 carrils. En definitiva, alternatives hi ha. La qüestió elemental a resoldre és per qui treballem quan fem infraestructures, per qui treballem quan invertim €1 en mobilitat, per qui ho fem. Si per aquest 22% de la mobilitat extraordinària o per la majoria de la gent treballadora que s'aixeca cada matí per treballar o per estudiar en els nostres municipis. La pregunta elemental a resoldre el dia 17, quan la gent vagi a votar, és en efecte aquesta. Per qui treballem quan fem territori i al servei de qui posem el nostre territori. Gràcies. Tú conoces el tema a fondo, ¿eh? Sí, Perdoneu, que és la ponent que faltava que arribava tard. Ella és l'Ariadna Claret i és consultora ambiental i us parlarà de patrimoni natural. Farà una presentació, però en breu la tindrem preparada. ¿Al PDF? Sí. Ara podríem posar minuts publicitaris. Hi ha uns anuncis de Vertex. Molt bons. Ara no és conya, és una notícia que circulava aquests dies, suposo que en Lluís potser comenta alguna cosa, de que sortia de que, com que li estaven començant a retirar algunes concessions arreu d'Europa, per exemple a França, que està tornant en algunes autopistes, està començant un projecte de renacionalització de les vies ràpides, o Alemanya, per exemple, que ho està fent. Ara deia Vertis, amb tot el morro, deia, vamos a centrar nuestro esfuerzo y nuestro interés en el potencial de España. On té el negoci aquesta gent, Bé, posats aquests minuts publicitaris de Vertis, us deixo una Ariadna que explica veritats més bé que jo. Bona tarda. Perdoneu pel retard. En Lluís m'haurà també de donar suport amb la presentació perquè estic a l'altra punta.
Llavors, doncs això, jo vinc a també explicar, complementar l'explicació o explicar altres coses diferents de les que ha explicat en Santiago, segurament, sobre temes doncs, de patrimoni natural i patrimoni cultural que quedarien afectats si aquest projecte de prolongació de la C32 doncs, es fes realitat. Us he deixat aquí el meu correu electrònic, que a vegades es posa al final, però tot al principi, doncs, per si teniu alguna cosa que em vulgueu preguntar després o que sigui interès escriure. Si vols passar, Lluís. Bé, més o menys la presentació és molt senzilla, no serà molt llarga, crec, i l'he estructurat en 7 punts, que són punts que, des de la meva òptica, penso que són motius pels quals doncs, aquesta prolongació d'autopista no s'hauria de realitzar, no? O si es realitzés, aquests aspectes dels que parlaré doncs, quedarien malmesos greument. Llavors, un dels primers que vull posar doncs, de manifest són les característiques de biodiversitat que té l'espai per on passaria aquesta autopista i també doncs, la seva funcionalitat com a connector biològic, que es diu. Llavors, com ja sabeu, més o menys tot suposo que ho coneixeu, l'autopista passaria per la zona dels boscos del Vilà i Sant Pere del Bosc, que es diu, que és una part de la serralada litoral, la part més sud de la província de Girona de la serralada litoral, i bàsicament els boscos són boscos de pinedes mediterrànies i suredes. Si aneu a passejar per allà, doncs de seguida es veuen molt els pins, però també es veuen les suredes, i si s'observa el sotabosc d'aquests boscos, es veuen que són boscos d'alzinars, no? D'alzinars corrents o de suredes, no de pinedes, perquè les plantes que hi ha al sotabosc estan associades a aquestes comunitats. I segons Europa, la legislació europea, aquests hàbitats serien hàbitats d'interès comunitari. Hàbitats d'interès comunitari doncs, són hàbitats que interessa preservar o conservar, o si més no, també no degradar, per al seu interès, no? Biològic, i no són prioritaris, com he posat, perquè n'hi ha uns quants que són prioritaris perquè poden estar en un risc de degradació més alt. Aquests no ho són, però sí que doncs, des d'Europa ens demanen que aquests espais tinguin una consideració doncs, de respecte, no? I especials. Si vols passar, Lluís, sisplau. També doncs, hi ha tota la zona de la Riera de Passapera, que aquí he posat unes imatges que vaig fer fa pocs dies, es veuen una mica estranyes, però... Aquí a la Riera de Passapera la particularitat que té és que té un bosc de ribera que se l'anomena bosc de galeria perquè és molt abundant, no? Realment aquí la foto de baix ho veieu, sembla una selva. I llavors doncs, també és un espai que amb la sortida de fanals, que diguem, amb l'ús d'aquest entrellat de fanals, quedaria afectat un tros i, per exemple, quan es va fer l'avaluació d'impacte ambiental del projecte, ja des dels serveis territorials de medi ambient de la demarcació de Girona, que són els que feien una valoració per ser doncs, el projecte de la demarcació de Girona, de la província de Girona, ja apuntaven que aquest enllaç, és que no sé ara ben bé el nom tècnic, causaria doncs, greus impactes en aquesta riera i algunes espècies que hi poden viure, com ara el grèvol, no? Per exemple, i apuntaven doncs, que s'haurien de replantejar aquests accessos i sortides per tal de malmetre el menys possible aquest hàbitat. Si vols passar, merci. Aquí, ja per parlar del tema aquest de la connectivitat biològica, us he posat un mapa que es veu en petit, però aquí tindríem Lloret de Mar i aquí més al sud Planes. És un mapa que d'un... Bueno, ja no sé més. És un mapa que està dins d'un catàleg que va encarregar la Diputació de Girona i el va elaborar el CILMA, que és el Consell d'Iniciatives Locals de Medi Ambient de la província de Girona i l'Associació de Naturalistes de Girona, i en aquest document feien doncs, una relació de tots els espais d'interès natural de la província de Girona i en feien doncs, unes recomanacions. En aquest document incorporaven espais que ja estan protegits, que tenen alguna figura de protecció, però també espais que no estan protegits però que consideren que són importants doncs, preservar-los o, si més no, tenir-los en compte a l'hora de fer polítiques de planejament territorial. I aquí, per exemple, doncs, en tots els números aquests del 78 i el 81, que és el de sota més verd, seria tota aquesta àrea al nord de Lloret, no?
que formaria, en aquest color així groc, verd clar, seria una part de connector ecològic. I aquests espais verds serien espais verds clars, serien espais que els que van elaborar el catàleg proposaven que fossin espais amb algun nivell de protecció. I en verd més fosc, com el de la dreta, tenim un espai ja natural protegit, que seria l'Artènia cadiretes. Llavors, aquest espai dels boscos del Vilà i de Sant Pere del Bosc tenen una funció molt important de connector biològic entre aquests espais de l'Artènia cadiretes, de les Guilleries, del Delta de la Tordera, del corredor del Montnegre, que són espais que té al seu voltant, que sí que estan protegits per alguna figura de protecció, alguns més estrictes, d'altres menys, però aquests espais, si anem protegint llocs, però queden com aïllats, com illetes, i al voltant hi anem construint cases i carreteres, infraestructures, etc. I no fem que hi hagi com uns canals també, unes carreteres, perquè les espècies vegetals i animals puguin anar d'un lloc a l'altre, aquests espais protegits acaben sent com reductes. Les seves espècies s'acaben establint allà, no es poden reproduir en altres espais pròxims, i això també fa que siguin més vulnerables. Llavors és molt important aquest espai perquè fa aquesta funció de connectivitat biològica i lògicament si s'hi construeix una carretera aquesta funció quedarà molt malmesa, hi haurà una infraestructura al mig que dificultarà aquest trànsit vegetal i animal. Aquí era un llistat d'aquests espais, perquè els veiéssim més concretament. Aquest el 81, per exemple, era la muntanya de l'Àngel i la riera de Passapera. El 78, que n'havíem parlat, és aquest connector de la selva marítima, que estava amb aquest color més groguet. I aquest de l'Àngel estava en un color més verd, que és el que proposaven que tingués una figura de protecció una mica, que tenia interès per arribar a ser protegit amb alguna figura de protecció. Un altre punt diferent del que volia parlar-vos és que també aquests boscos fan una funció molt important, que és la de proveir de serveis ecosistèmics a la societat. El terme aquest de serveis ecosistèmics, malgrat fa temps que se'n parla, no és molt recurrent, però els serveis ecosistèmics serien, per exemple, els que podrien donar aquests boscos serien produir aigua neta, aire net, que tothom necessita respirar, afavorir la fixació del sol, afavorir també que l'escorrentia superficial d'aigua es pugui filtrar cap als aqüífers que posteriorment farem servir. O sigui, són tota una sèrie de serveis que van lligats als ecosistemes naturals, que sense ells no podem viure. El que passa que ja els tenim tan interioritzats que no en som conscients. Llavors hi ha molta gent des de l'àmbit científic que proposa que aquests serveis s'haurien de poder quantificar. Potser no en termes econòmics, perquè pots arribar a parlar de mercantilitzar la natura, però sí quantificar d'alguna manera per saber aquests boscos quins serveis donen i de què es tracten aquests serveis, i quins beneficis econòmics poden tenir sobre la població tenir-los o al revés, perdre'ls, quins perjudicis econòmics poden tenir. Llavors, per exemple, el que volia mostrar amb aquesta imatge és això, un espai molt congestionat. Congestionat tant és la primera línia de Lloret, tots sabem els edificis que hi ha, Blanes igual, està congestionat urbanísticament, també està congestionat de gent, és el que deia en Víctor. Potser la capacitat que té Lloret o té Blanes d'assumir, o sigui, no sabem quina és la capacitat que té Lloret o Blanes a nivell de sistema urbà d'assumir quants turistes, potser no pot assumir més d'un determinat nombre de turistes. I llavors, si passes, Lluís, sisplau. Aquesta imatge la posava una mica per contrastar amb aquestes altres imatges tan idíl·liques i boniques, per dir que també, a part d'aquests serveis ambientals dels ecosistemes que dèiem, com proveir d'aigua, fixar el sol, etc., els ecosistemes també donen altres serveis com poden ser els culturals. I precisament en aquest espai, en aquests boscos, hi tenim molts vestigis i monuments històrics de temps passats, com són l'ermita del Vilà, Sant Pere del Bosc, l'ermita de les Alegries, aquí he posat una fita del terme municipal de Blanes, o sigui, hi ha moltes restes arquitectòniques
que ens expliquen també la història d'aquest territori, com s'ha anat conformant, qui hi ha anat passant i com s'ha anat transformant. I va lligat també això a valors o serveis que poden tenir les persones en aquests espais, que poden ser la calma, la tranquil·litat, o sigui, coses que potser hi ha gent que no busca, però sí que hi ha gent que necessita, no? O sigui, marxar una mica dels ambients més congestionats i poder anar a un lloc on es pugui reconnectar amb la natura o calmar-se o desestressar-se o el que sigui, no? Moltes vegades llegeixes coses, aquests dies he llegit articles d'aquests del Descobrir Catalunya i coses així, i quan parlen d'aquesta zona sempre diuen, lluny de la massificació de les platges i dels passeigs de mar de Blanes i de Lloret, podem trobar un espai on és tranquil passejar-hi, on hi ha gent però encara no està massa massificat i que és un altre espai que també cal potenciar d'aquests territoris. Si pots passar. Aquí eren altres mostres d'això, la capella de Mare de Déu de Gràcia, l'Àngel, llocs que també per als lloretencs i pels blanencs, en el cas del Vilar, porten associats temes també espirituals i de peregrinatge i tradicions que s'han anat fent al llarg dels anys i són llocs que, més enllà de la seva bellesa, també tenen un tema sentimental que els agrada preservar-los o preservar-los agradables per poder-hi anar. Després altres coses que també volia comentar que podrien anar associades al projecte i que també Víctor ha dit una mica és el tema de que segurament el projecte d'ampliació de la C32 no va lligat únicament a fer un projecte d'ampliació d'una carretera per poder que la gent arribi més fàcilment a Lloret, sinó que també al darrere pot portar molts altres projectes urbanístics que poden servir, la carretera pot servir d'excusa perquè com que ja s'ha fet això, més endavant es puguin anar construint o ampliant altres urbanitzacions, per exemple, sí, exacte, és el que volia dir. Ara, per exemple, que també està d'actualitat, a Cala Morisca fa un mes o no sé si una mica més, va sortir la intenció del propietari de la finca de dalt de construir un hotel de 4 estrelles. Està més lluny d'aquest espai, però sí que són coses que poden anar lligades, que poden fomentar altre cop una mica l'especulació immobiliària del territori. Si pots passar. Llavors també temes que també ha parlat en Víctor, per mi construir un via o aquesta prolongació no està en la línia de fomentar la mobilitat sostenible, que moltes vegades des de la Generalitat es vol potenciar tant o es diu que es vol potenciar tant. Està demostrat, o si més no hi ha gent que ho demostra, que el fet d'ampliar carreteres, fer noves carreteres, fer nous carrils implica també que hi hagi més trànsit, o sigui, hi passen més cotxes i fomenta que la gent utilitzi més el transport privat. També crec que s'haurien de plantejar des de la Generalitat altres alternatives com les que dèiem, de fomentar també el transport públic en llocs on n'hi ha però no és gaire abundant o no és gaire amb horaris gaire freqüents o té uns preus molt cars. També a vegades és important les regulacions tarifàries perquè la gent pugui agafar el transport públic i no valgui 2 euros anar a Blanes a Lloret, que és gairebé el que val. Després, un tema que també cal dir, que és bàsicament gairebé el principal, és que aquest projecte, l'avaluació d'impacte ambiental es va fer l'any 2000, a continuació s'han anat fent renovacions de les declaracions, que són la gent que es reuneix i diu que aquella avaluació està bé i dona el vistiplau, per explicar-ho de manera ràpida. I des de l'any 2000 s'ha anat renovant, hi ha hagut períodes de temps de fins a 6 anys, crec, que no s'ha renovat, i per tant, aquesta avaluació d'impacte ambiental considerem, jo i molta altra gent, i juristes també, que està caducada. Llavors no pot ser que un projecte de carretera que es vol fer, que des de la Generalitat es faria ara mateix, si pogués, tingui l'avaluació d'impacte ambiental que no és vigent. O sigui, està incomplint la mateixa llei catalana i també normatives europees que s'han transposat aquí amb aquesta llei. I ja per acabar, també volia comentar que penso que tot aquest espai també té unes potencialitats econòmiques o de desenvolupament local econòmic, etc.,
que es podrien arribar a prospectar, que crec que no estan gaire prospectades, i que doncs, també podrien millorar i diversificar una mica l'activitat econòmica de la zona. I clar, doncs, amb el pas de l'autopista també doncs, aquestes activitats serien menors o no serien tan atractives. A vegades viatges no sé, m'ha passat, he anat de viatge a algun lloc que aparentment no és massa turístic. Lloret és un lloc molt turístic, tota la gent d'Europa pràcticament el coneix i ha anat, i te'n vas a un lloc petit i resulta que hi ha milers d'activitats per fer, per descobrir el territori, activitats relacionades amb medi natural, activitats per gent jove i per gent gran, per gent que es vol moure més i gent que no, que t'expliquen també la història d'aquell territori. I aquí trobo a vegades, entre Blanes i Lloret, busques coses així i veus que no n'hi ha gaires, o n'hi ha molt poques, no? Inclús per la gent d'aquí serien interessants. I bueno, he acabat aquí amb 2 paràgrafs del José Antonio Donaire, que és un professor d'història de la Universitat de Girona, que bueno, diu coses interessants a vegades. I bueno, doncs ell va, en una entrevista que vaig llegir, doncs deia això, no? que els llocs doncs, que volguessin evolucionar a nivell turístic feia falta doncs, passar d'aquesta oferta de productes turístics homogenis, banals, estandarditzats, que es poden trobar a tot arreu i que no tenen singularitat, doncs passar a un catàleg de productes més singulars, que posin en valor les persones i el territori, que involucrin entitats locals o productes locals perquè la gent ho pugui conèixer. No? I una mica ell apuntava que potser no, deia que en els propers 25 anys no, les destinacions que aprenguessin a fer això serien les que turísticament doncs, sabrien sobreviure o prevaldre. Bé, ja està. Gràcies. Bueno, jo començaré una miqueta amb tocat a mi al bloc econòmic. No soc economista, jo soc una persona que va començar una miqueta amb el que és el moviment que va aparèixer al Maresme quan ens van anunciar una infraestructura que volia fer un desdoblament del que era l'autopista, de fer uns laterals. I llavors també va passar una miqueta com passa a tot arreu, com està passant aquí, que abans d'unes eleccions apareixen els polítics, no? I ens expliquen que fan una cosa perquè els hi ha de portar molts vots, perquè és una cosa molt bona pel territori, perquè millorarà la mobilitat i ens estalviarà molt de temps i ens farà tota la vida molt més fàcil. No? I llavors ens toca a la societat civil, a la gent de peu, que tenim una feina i que tenim altres responsabilitats i que aquesta no és la nostra, defensar allò que els polítics no defensen, no? Fer la seva feina. Perquè malauradament els polítics realment defensen no l'interès general, no l'interès públic, sinó l'interès dels lobbies i de la gent que té el poder econòmic, que realment és el que fa que funcioni una miqueta tot el sistema. Llavors, dius que el Maresme també els laterals era una gran cosa, amb la feina que vam fer des de la societat civil, que va ser molta, com s'està fent aquí, vam aconseguir canviar el paradigma i que tothom entengués que allò no era una cosa bona pel territori, hi ha un rebuig total, es va aturar, ja estava adjudicada una part d'aquests laterals, es va tirar enrere, tots els partits que apoyaven aquesta infraestructura van perdre les eleccions, i d'una forma molt potent, va ser una cosa que electoralment va afectar molt. Aquí ja han passat les eleccions, estem en una situació una miqueta diferent, i ara ja ningú li passa pel cap que els laterals és una bona solució pel Maresme. Us explicaré una miqueta aquesta creu de la moneda, aquest per què hi ha diners per fer autopistes i no hi ha diners per fer altres actuacions que serien molt més respectuoses, que serien molt més eficients i que serien molt més intel·ligents. I a més us explicaré una miqueta, aprofitant una miqueta les paraules del conseller Santi Vila. Us passaré uns talls de vídeo molt curtets.
crec que aquesta és una reflexió especialment oportuna. Perquè quan vostè parla, en definitiva... Això és una interpel·lació que es va fer al Parlament, que va fer la CUP sobre les infraestructures de Catalunya. És molt interessant perquè ell mateix explica una miqueta quina és la situació real de les infraestructures en aquest país. O d'una sèrie d'amics del poder que han après a fer negocis, que han après a viure, a projectar-se a costa sovint de negocis vinculats a l'administració, vostè encerta. I jo ho reprovo. El bon capitalisme, el que ha fet possible el progrés tal com el coneixem avui, aquests nivells de benestar tal com els coneixem avui, aquí, a Espanya, a Catalunya, ha estat segrestat per unes elits extractives que estaven vinculades o a guanyar-se la vida, a guanyar diners, formant part d'empreses i de consells d'administració més o menys regulats, o siguin amics del poder. I aquesta és la realitat en la que ens trobem. I el capitalisme a Espanya torna a estar de nou a conseqüència de la corrupció, com a conseqüència de tantes dinàmiques absolutament reprovables. Fixi's aquesta és la gent. Com regenerem unes institucions absolutament lesionades, a nivell espanyol i també a nivell català, i com regenerem també el bon capitalisme que en definitiva es posa sempre al servei de la societat. Vostè ho ha descrit molt bé. El Departament de Territori és conegut, més de 1.600 milions d'euros aprovats en l'any, més d'un 18% de creixement respecte a l'any anterior, i en canvi no serà un any en què puguem fer massa coses. Entre d'altres coses perquè més del 44% del pressupost queda absolutament hipotecat per l'obligació, subratllo, l'obligació d'atendre pagaments diferents. Perquè pot imaginar vostè fins a quin punt em disgusta que aquests centenars de milions d'euros ni serveixin per enfocar. Si ho sentim en complet, doncs no serà tan... Bueno, però Déu-n'hi-do, O sigui, no està tret de context. Tot el que diu és exactament tal com ho diu. Bueno, doncs aquest mateix Santi Vila és el senyor que critica tot això, que reconeix que és el problema que té l'administració i que, mentre està dient això, està signant amb l'altra mà un conveni amb Abertis que fa exactament el que s'ha fet sempre. És finançar una infraestructura amb una concessionària, realment finançar-ho, perquè no hi ha diners, i endeutar més la Generalitat amb diners que en té. Com que paga Abertis, aquests diners sembla que no els tinguem que tornar, no? Llavors, aquí us volia ensenyar una miqueta, no sé si es podrà llegir, ho comento una miqueta, Bueno, Lluís Picat nos lo pasa cada día, Com? Que Lluís Picat ens ho passa cada dia. Si lo veo cada día, mira, de contrato. Doncs aquí veieu una miqueta el conseller Santi Vila, després us posaré un altre trosset molt greu en què desmenteix tot això que està fent amb aquest conveni, no? De que el peatge del Maresme s'acabarà el 2021 i que ell no ha fet res ni ha modificat cap conveni perquè sencer, no? Perquè això no passi, no? I aquí tenim el conveni que ha signat ell, el conveni que ha signat ell el 2015, o sigui, poc després d'aquesta intervenció, en què realment carrega amb el deute de tot aquest allargament el que és la concessió del Maresme. Una concessió del Maresme que no és només dels maresmencs, sinó que és dels salvatans i també dels barcelonins, que són la gent que està pagant doble una miqueta aquesta infraestructura. També una altra cosa graciosa, l'altre dia vaig estar a l'acte aquest que estaven els polítics, i en Pere Masia deia jo no recolzaria mai una actuació que pogués comprometre el peatge més enllà del 2021. I ho sap perfectament que aquest conveni està signat i que es financi i que es carrega els costos de Abertis.
A més tenim que aquesta inversió, que en total són 78 milions d'euros, es diu que retornarà amb la inducció de trànsit, diuen ells, amb més cotxes. O sigui, tindrem el tema del canvi climàtic, la sostenibilitat, tot això que estem aprovant lleis al Parlament. O sigui, farem una infraestructura que el que ens portarà és molt més trànsit, no? I que amb una miqueta de sort estarà acabada el 2028, esperem que no, i en 3 anys diuen que s'amortitzarà tot això per la quantitat de cotxes que vindran de més. Costa una miqueta de creure i realment el que estem veient clar és que l'únic que es busca amb aquest conveni, amb aquest finançament, amb aquesta infraestructura, de la mateixa manera que també s'ha fet exactament amb els accessos de Mataró Oest, és carregar molt més el que és la motxilla de la concessió perquè l'any 2000, quan arribi el 2021, sigui impossible el seu rescabalament. Realment el que tenim és un escalèctric de peatges que és una gallina dels ous d'or. I el que busquen és anar comprometent una miqueta tots els pressupostos de la Generalitat perquè això sigui una cosa eterna que no pari mai. I que sigui... De fet, al Maresme ens estan dient, per exemple, que després de 49 anys pagant i una infraestructura que va costar 40 milions d'euros entre inversió i manteniment, que porta més de 700 milions d'euros d'explotació, encara ens estan dient que encara tindrem que pagar 400 milions d'euros si la volem rescabalar. Costa una mica d'entendre, perquè clar, no és per el que ha costat, sinó per el negoci que esperen. Són aquests convenis que són una miqueta complicats. Aquí en aquesta diapositiva sortia una miqueta això. Què ens costarà una miqueta realment aquesta infraestructura? Quins costos tindrem d'això? Tenim que el cost estimat d'això, cost estimat, allò que deia del risc i ventura, no hi ha risc i ventura perquè és estimat, o sigui, tenen calculat que costarà 77 milions d'euros, si en val més s'hauran de tornar el que valia més, aquí no hi ha cap risc mai per part de la concessionària, si no s'aconsegueixen els trànsits indicats, el que farà és allargar la concessió de l'autopista, vull dir, no hi ha risc i ventura i ell està dient que a partir d'ara hi ha risc i ventura. Quantes vegades pagarem el cost de la inversió? Per posar un exemple, estava posant aquest exemple del que és el Maresme. 46 anys de concessió, inversió total, això fet per un estudi de l'OPC, el mateix que ha fet el cost de rescabalament amb la direcció del mateix professor catedràtic de l'OPC, que ha fet els costos de rescabalament, aquests dels 400 milions d'euros, per la Generalitat. Llavors ens diu que en total, entre inversió i manteniment, ha costat l'autopista del Maresme 35 milions d'euros, que porta acumulats des del seu inici uns ingressos totals superiors als 700 milions d'euros. I tenim, que és la base d'aquests 400 milions d'euros, que els beneficis d'explotació l'any 2014 han estat quasi 65 milions d'euros. És una miqueta perquè veiem les proporcions. Al final és un moment que no és un problema de peatge sí o peatge no. El problema és aquesta extorsió que hi ha al territori. Tots aquests diners que desapareixen de les nostres butxaques i que no tornen, perquè van a parar els beneficis. Segurament els tècnics en mobilitat ens diuen que té que haver una gestió de les infraestructures, que el nou model per poder anar cap a la sostenibilitat té que haver un pagament per ús de les autovies. Aquí podem discutir si ha de ser gratuït o no ha de ser gratuït per tema de costos mediambientals o no. El que sí que tenim claríssim és que aquests costos són molt més elevats del que tindrien que ser i si no són prou elevats, el que està clar és que aquests diners no retornen al territori, sinó que van a parar a les butxaques dels inversors privats. I això és el que no podem tolerar, seguir amb aquest model que ha portat una Generalitat superempobrida i en canvi amb una multinacional com és Abertis, que va començar aquí, va començar l'autopista del Maresme i avui en dia és una multinacional multimilionària amb projectes a tot el món. Quin és el cost del patrimoni natural i l'actiu i aquest actiu econòmic malmès? L'Ariana ens ho ha explicat una miqueta. Jo diria que és incalculable. Una altra cosa, direm si la infraestructura és imprescindible.
però el cost ambiental d'aquesta infraestructura és incalculable. Hi ha, com es presenta des de la plataforma, altres actuacions que serien molt més respectuoses amb el territori i que no malmetrien en aquest territori. Quan parlem una miqueta de l'important que és això per l'activitat econòmica, perquè el turisme, perquè aquí ens donarà més llocs de treball, perquè portarà més ingressos, a veure, em dóna la sensació que ja s'ha acabat, no? Ens hem carregat la costa i ara sembla que ens volem carregar la muntanya. Els nous models que els mateixos polítics se n'estan omplint la boca, em sembla que no va per aquest camí. El nou model va portar un altre tipus de turisme que no sigui el turisme de sol i platja. Quan Catalunya ven el seu model de turisme, no ensenya ni Salou ni ensenya Lloret, ensenya Tossa, ensenya Cadaqués, llocs on s'ha respectat encara una miqueta l'entorn. Ara, el futur d'un nou model de turisme, d'una altra manera d'encaminar aquest model econòmic d'aquesta zona, que podria ser aprofitant molt més aquests espais naturals i donant un altre tipus de valor que no sigui el sol i platja, ens el carregarem per sempre, si fem aquesta actuació. Molt bé. Bueno, ja ho he dit en temes de mobilitat, que els 10.000 cotxes que hi haurà de més no sé on els posarem. Us passo un altre vídeo perquè el senyor Santivila ha vist el conveni que us he ensenyat i és una miqueta allò que ens neguen a la cara, allò que estan signant i ens ho diuen amb una tranquil·litat i amb un cinisme, com en Pere Macias l'altre dia ens va començar parlant una miqueta, com que s'estava aprovant al Parlament la moció de la qualitat de l'aire, de l'important que seria per la zona treure els cotxes del trànsit urbà i passar-los per les afores, no? Com si aquests 10.000 cotxes es quedaran aparcats a les afores i després no es mouran, no? Hi ha un cinisme, o sabent que això segurament farà que s'allargui el peatge més enllà del 2021 i dient que ell mai no comprometria res que hi hagués el peatge. O les paraules mateixes del Santivila que hem sentit fa moments. Però ara sentirem sobre aquest conveni unes paraules que m'agradaria que sentissin. Si m'allargo molt, morieu, És un minut. El peatge de la C32 al Maresme no es perllongarà més enllà del 2021. Ho ha tornat a reiterar aquest matí al Parlament el conseller de Territori i Sostenibilitat. Santivila ha dit que la futura prolongació de l'autopista entre Blanes i Lloret no altera la seva concessió que finalitza el 2021. Al contrari del que deia la setmana passada el diputat d'Iniciativa, Salvador Milà. Que la concessió acaba el 2021 i que per tant no s'altera en res el marc concessional previst per la C32. Confiem que aquesta actuació, a més de resoldre la mobilitat entre Blanes i Lloret, també induirà major tràfic en la C32 i això ens ajudarà a finançar aquesta actuació. Si no fos així, el 2021 s'hauria de liquidar l'import d'aquesta actuació, que efectivament ara avança la concessionària i que tindrà un valor a l'entorn dels 71 milions d'euros. Però no s'altera en res la concessió existent en relació a la C32. En tot cas, el que és rellevant per a tranquil·litat de qualsevol ciutadà del Maresme que li preocupi aquesta qüestió és que no s'alterarà en res el marc concessional vigent. Crec que és important aclarir-ho, com ho és el compromís del govern d'estar atent i sensible a totes les al·legacions que en aquests moments s'estan fent, a totes les opinions que han expressat plataformes ciutadanes que tenen tot el dret del món a preservar un territori. Aquesta actuació s'emmarca, ha recordat el conseller Milà, en el conveni subscrit entre la Generalitat i la concessionària el 2010, que estableix que les obres que ha de finançar la concessionària Vertis es compensaran amb l'increment del trànsit induït. És una intervenció rigorosa, que va al moll de l'os, que va al fons de la qüestió i que ens interpel·la a tots a revisar quina... I ara començarem a veure les cares, no?, de realment dels grans beneficiats una miqueta d'aquest escalèctric dels peatges.
Doncs aquests són els grans beneficiats i aquests són els que el negoci més rentable és fer autopistes i no fer altres tipus d'actuacions. Avui CaixaBank és un dels grans poders, de fet és l'únic que queda amb capital espanyol i és un dels més poderosos dintre de l'IBEX 35. És un grup d'empreses amb serveis bàsics com són Repsol, Gas Natural, Abertis, Agbar, compta, o sigui, té participacions a organitzacions empresarials, finança think tanks, dona crèdits als principals partits polítics i ha ampliat el seu negoci a la sanitat privada, al transport públic o als mitjans de comunicació. CaixaBank és avui un conglomerat que participa directament en unes 200 empreses, entre elles empreses de comunicació com Prisa, Telefònica, Estelviàgia, etc. Abertis, el monopoli, no? Perquè com és que les coses no surten a concurs? Aquesta actuació que es farà aquí no sortirà a concurs. Es fa un pacte, hi ha amb el concessionari posarà això perquè aquí, a part dels peatges, l'altre gran beneficiat són els constructors, aquest és el benefici ràpid. Les concessions van una mica més a poc, però el que treu un rendiment immediat són les constructores. Doncs una miqueta és això, Abertis és aquest gran gegant mundial que s'ha convertit una miqueta gràcies a les nostres autopistes. Fent contractes amb clàusules abusives, tot el tema dels peatges a l'ombra, això està costant molts diners cada any a la Generalitat. I a més, ha sortit publicat, tot legal, però totes tenen un piló d'empreses en paradisos fiscals i no paguen l'IBI, tenen bonificacions d'IBI importants. Perquè com que guanyen pocs diners, doncs no. I aquí una miqueta el que en diuen el greenwash, la neteja de cara. Estem amb un enemic molt poderós. Ells tenen els diners i ells tenen la força. Abertis té una càtedra a l'UPC que paga premis i paga a tots els que fan informes. Llavors també a l'espai, com es diu, a l'espai de TV3? A l'espai Terra de TV3. Ara amb la Fundació l'UNESCO té una gran col·laboració per a la protecció dels espais naturals del Mediterrani i se'n va a Llatinoamèrica, perquè ens ven una miqueta tot això. Clar, és difícil lluitar una miqueta contra aquesta maquinària tan poderosa. I aquí tenim una foto del Consell d'Administració d'Abertis. Si anéssim agafant personatge per personatge d'aquest Consell d'Administració, ens aniria ensenyant una miqueta tots els llaços que hi ha entre Abertis o la Caixa i la resta dels poderosos d'aquest país. I aquí al costat també hi ha un esquema del que és la xarxa aquesta de l'imperi de CaixaBank. Hi ha gent d'OHL, que és la part espanyola més d'infraestructures, hi ha quasi totes les primeres fortunes catalanes i espanyoles estan més o menys aquí en vocalies o en Deonsis i alguns polítics com el senyor Miquel Roca. Jo quasi estic... Només dir-vos això, que és un projecte dolent per la comarca, que només l'única finalitat que busca és la perpetuació dels peatges i per posar-los als serveis d'Abertis. Llavors això, dius que aneu a votar i que feu tot el que pugueu perquè tothom vagi a votar. Al Maresme ho vam aturar i et dic que estàvem en una situació pitjor. Hi ha molta feina, és molt complicat canviar el missatge que dona l'administració com si això sigués una cosa bona. Al Maresme, després de tant de temps, jo porto 5 anys aquí, m'hi vaig posar-hi perquè volia aturar jo, però arriba un moment que quan engegues la feina dius, no pots fer que es perdi. De fet, ara hi ha aquestes actuacions, al Maresme hi havia 100 milions que havien arribat per fer aquest primer tram de laterals, aquests 100 milions la Generalitat se'ls va gastar amb la línia 9 perquè com que va aprofitar en aquell moment que allò es va parar,
Nosaltres continuem reclamant aquests diners perquè sí que volem altres actuacions que no són els laterals, perquè necessitem altres actuacions per temes de mobilitat i la feina no s'atura mai perquè la que baixes una miqueta a la guàrdia, els projectes estan en el calaix i l'Escalèctric sempre és l'únic que tira endavant. El transport públic no interessa. Llavors, i sobretot això, que si hi hagués una altra mentalitat que mirés l'interès públic, es podrien fer les coses molt ben fetes. Estem d'acord que s'ha d'estalviar temps, que hem de millorar la qualitat de vida, però ho hem de fer-ho amb respecte i d'una forma intel·ligent.